passa, Què tio? passa, Marta? Què? Que ja s'ha acabat tot, s'ha acabat la festa major. Ai, ja ho sé, no m'ho diguis així, perquè si no em posaré com tu, eh? I què hem de fer? Què podem fer? Doncs trobar a faltar tot això, que ara què farem? No ho sabem. No sé, com a mínim, anem a despedir-nos, no? Doncs sí, colomencs, colomenques, moltíssimes gràcies per aquestes festes, per haver-nos acompanyat aquestes jornades. Han sigut meravelloses, heu sigut meravellosos i amb ganes de tornar l'any vinent, no? Home, tornarem l'any vinent, el 2022, amb moltes més activitats, molta música i de tot per tot el poble. I sobretot, no oblideu mai no perdre el somriure. Ens veiem al 2022! Gràcies! Vaig a fer un brindis amb el Manel, a veure si li pugem una mica a l'ànim. Gràcies per ser-hi.